tirón, només hem parat per posar gasolina i comprar per fer ara el superet bé. Hem parat en una àrea que ens han suggerit en una gasolinera que està davant del Gusterelatge, o com se digui, que és aquella església que té aquelles escales del País Basc. I llavors ara aprofitarem, ja que hem d'organitzar llavors els següents dies, a veure cap on tirem, quines rutes, què visitem, què fem, si s'han de reservar coses, etc. I ara anem a investigar les vistes que hi ha aquí. Hem anat a Bilbao i no hem pogut aparcar i hem vist el camp de l'Atlètic. Sí, ha sigut una mica caòtic, perquè clar, anar al centre de Bilbao amb la furgoneta tan grossa era impossible aparcar. Els pàrquings no hi entràvem ni res. I ens feia gràcia que veiés el Guggenheim, perquè dius, mira, va, el veiem. I l'hem vist de fora. Hem vist el Popi, hem vist l'estructura i hem vist el Sant Mamés i el centre de Bilbao, però amb la furgoneta. Llavors ara som a Bàquio, mirarem a veure com és el poble i tot, ja anem a fer un cafetonet perquè ara està rúfol, però ens ha fotut a ploure i fotrasca. Anem! Berriro itzuliko balitz, iragan denbora rotza, berdin kontsuminezake. Des del primer moment, passeges pels carrers de Bermeo, pots respirar l'ambient mariner. Les tavernes, el port, l'olor del poble mariner. A més, té un aire de vila important, i no és per menys. Fins al segle XVII va ser capital de Vizcaya, fins que aquest títol se l'emporta Bilbao. Osada komertzianterik, ez nuen izan abanan, pianorik etzegoen, bizi nintzen etxe hartan, neskatzen puntila finak, udako arratsaldetan, errosario santua, neuko gela hotzetan. No podíem marxar de Bermeo sense parar a una de les tavernes del port i disfrutar d'un bon dinar de tapes amb el marmitaco com a estrella. Com diria el Marc Ribas, brutal! Kontzientzia bilutsik, badoa zordu geldia. Javier Gardoqui, Josefina Solos... Hola de nou, aquí tinc el museu. És un museu que m'han dit els papes que no em puc perdre res i tinc d'estar molt atent perquè m'explica moltes coses que no es poden repetir en la vida. Suposo que vosaltres també les voldreu saber, doncs acompanyeu-me. Va. هناك جسد محروم في غزة
Reginalda Mam, ume identifika ezina, Aurelia Candes López, Clara Zaldunbide. الجسد في قطعتين، نادية ياسين حسين، رنيم جبدة عبد الغفور، أمير عارف. Guernica في غزة Maria Santa Bilbauriona Beizati bat Candida Mias جسده محروق، سراج عبد الله، صار محمد حسوني. Agapita Iturralde Zuloaga eta Maria Iturralde Zuloaga Guernica عبد الله رمضان، أبو غزال، مريم عاطف وسيلة موسى في غزة. Daniel Ibarzabal Katxalinarrien jaio أنوار محمد علي دنيا مهدي حمد Juana Beotegi Bilbao Jacinta Gandiaga محمد فرج الله سليم محمد وإل خياط Guernica في غزة Guernica El museu ha estat superxulo, però una mica